Desde la emoción en el recuerdo a Franco, ¡viva el rey! ¡Viva! ¡Viva Espanya! ¡Viva! L'any 75 moria al llit el dictador Franco, el qual governà amb les mans tacades de sang durant més de 35 anys, havent acabat amb la primera experiència democràtica a l'estat espanyol, la Segona República. Durant aquells anys, les classes populars catalanes van ser perseguides, detingudes i fins i tot algunes assassinades. El règim nacional catolicista no ens permetia reclamar els nostres drets com a classe i com a poble. La mort del caudillo obria un període d'esperança, però que ben aviat fou del desencís. Un període que, per molt que s'hi esforcin molts, no fou de transició. Ans al contrari, serví per posar les bases d'un nou règim aparentment democràtic, però que oblidava el passat i blindava els dos pilars fonamentals que defensava el franquisme. Una Espanya unida, negant el dret d'autodeterminació dels pobles, i una Espanya al servei de les classes privilegiades, el que en llenguatge del segle XX vol dir al servei del capital i que al segle XXI vol dir de la globalització neoliberal. Ja des d'abans d'aquest procés, l'esquerra independentista, que participava en diferents plataformes unitàries com l'Assemblea de Catalunya i les Illes o la Taula de Forces Polítiques i Sindicals del País Valencià, apostava per un procés de ruptura democràtica com a única via possible per garantir els nostres drets nacionals i socials. Però un cop més, els partits polítics de dreta dits nacionalistes i de l'esquerra espanyolista traïren els compromisos contrets i apostaren pels seus interessos de classe i partidistes, pactant amb els sectors més intransigents de la dictadura. El resultat el sabem tots. Més de 30 anys d'autonomisme, significant la divisió de la nostra nació i la negació dels nostres drets com a poble. I més de 30 anys d'implantació i desenvolupament del sistema capitalista, provocant les retallades dels nostres drets laborals i socials i la destrucció del nostre territori. És per això que des de l'esquerra independentista hem continuat treballant des de llavors per denunciar aquesta situació, així com apostar per la independència i el socialisme, com a úniques alternatives que garanteixin el nostre dret de decidir quin ha de ser el nostre model de societat i quin futur volem deixar a les nostres filles. Ho hem fet i ho continuarem fent, treballant al dia a dia i des de la base, és a dir, bastint projectes que representin una alternativa, un contrapoder popular, ja sigui des del carrer, des dels casals i ateneus, des dels instituts i la universitat, o fins i tot des de les institucions. Perquè només treballant des d'aquesta perspectiva podrem aconseguir unes bases sòlides que facin possible la construcció del projecte històric que representem, el de l'alliberament nacional, de classe i de gènere del poble català. Gràcies a tot aquest treball realitzat al llarg dels anys i arreu dels països catalans, ha estat possible estendre una consciència que permetés que el 13 de setembre de l'any passat es celebrés una consulta popular sobre la independència a Arenys de Munt, al Maresme. Fou la candidatura de l'esquerra independentista, la CUP, qui ho promové. Cap dels altres partits polítics que des del pacte postfranquista porten un munt d'anys omplint-se la boca amb la paraula independència no ho va fer. Els seus esforços es destinen a les operacions matemàtiques que els permetin ostentar les màximes quotes de poder i així poder escalfar els seus culs a les poltrones. Ara, a més, tot i que alguns amb la boca petita se'n volen aprofitar de nou. Reus n'és un exemple més. La CUP portà al ple de l'Ajuntament una moció perquè la que representa que és la institució que defensa els nostres interessos donés suport a una consulta popular sobre la independència. Un cop més, però, aquesta institució girà l'esquena al poble, igual com ho fa amb la política urbanística, cultural o de joventut, entre d'altres. Fins i tot els partits que diuen representar el nostre país en neguen la seva pròpia existència. I els que diuen representar la ciutadania encara somien en retornar a temps pretèrits. Lladres que entreu per Almansa, no sou lladres de saquer. Altre cop, la ciutadania reusenca ha donat una lliçó al consistori i ha decidit organitzar-se perquè els i les reusenques, el proper 25 d'abril, puguem decidir sobre quin futur volem per al nostre poble. Tanmateix, la realització d'aquesta consulta i els seus resultats només seran una radiografia de quin és el nostre grau de consciència i la nostra convicció com a poble. És per això
que la data del 25 d'abril de 2010, que a més coincideix amb el desastre d'Almansa i la derrota del poble treballador valencià davant de Felip V, ha d'esdevenir un punt d'inflexió en els nostres anhels de llibertat i justícia. Ha de ser l'enterrament definitiu de la via pactista i estatutària, la via de Madrid, i ha de representar una nova etapa de la nostra lluita, que, igual com el dia 25 d'abril, sortirà al carrer l'11 de setembre, el 1 de maig o el 8 de març. Perquè amb la independència de la comunitat autònoma on ens ha tocat viure no en tenim prou. Continuarem, ara més que mai, treballant per la independència plena dels països catalans i perquè aquesta serveixi per construir un país lliure i socialment just, que pugui parlar al món demostrant que hi ha una alternativa necessària i que aquesta passa pel compromís de cadascun de nosaltres amb el nostre poble i la nostra terra. El dia 25, doncs, caldrà iniciar aquesta nova etapa. Cal participar i cal mostrar la nostra voluntat clara i rotunda. Sí a la participació i a l'organització popular. Sí als països catalans. Sí a la independència. Sí a l'Europa social.